I la primavera ja ha arribat a Sant Lluís i el municipi s'ha despertat avui més colorit que mai. Mireu. Els arcs de Sant Martí omplin les façanes de les cases, els balcons, els comerços, les finestres i també els carrers amb un motiu de... són un motiu per l'esperança. Es tracta d'una campanya que han posat en marxa l'Ajuntament per convidar els més petits que es troben a casa i tenen temps a donar color i il·lusió durant aquesta situació. Ja són més de 80 els dibuixos que han arribat al consistori i a tots es poden llegir missatges d'esperança com tot sortirà bé, quedeu a casa o junts podem contra el virus. Estem passant el que estem passant, hem de ser solidaris, hem de respectar les normes que tenim, però sabem que això passarà i sabem que ens espera, no? El que ens espera quan tot això acabi, no? De poder tornar a sortir, de poder-nos comunicar, de tornar a riure, a xalar, a passejar. I és una mica aquest símbol d'esperança, no? I bueno, volem que s'inundin els carrers, volem que s'inundin les finestres, volem que la gent ho senti i ho visqui. Aquests dies...